dels fills més il·lustres de Mataró al peu del seu monument. Agraïm la col·laboració dels ajuntaments de Mataró i d'Argentona, del Club d'Opinió Jaume Llavina, promotor del monument, el grup d'història del Casal, el Museu Arxiu de Santa Maria i el moviment educatiu del Maresme. Voleu venir a les entitats que col·laboren i representants d'aquí també, no? Sí, queda bé? Ja. Manel Corredor, president d'aquesta entitat, amb el suport de Joaquim Casas Busquets, gestionaren un projecte. Aquest projecte era el monument que avui tenim aquí. Es van fer contactes a la Generalitat, a l'Institut d'Estudis Catalans. No em preguntis per què, però l'estimo de tot la meva llengua. No em preguntis en mà. Sols puc respondre, perquè en ella la rondalla primera en l'àvia, un cap vespre d'estiu,